L'assassí. Li clava el ganivet una i altra vegada, fins a 7, no, fins a 8 vegades. La sang de la víctima, que es barreja amb la seva pròpia suor, li regalima pel braç i tenyeix la nit de desassossec. De sobte li sembla sentir un soroll, molt a prop, a la seva esquena. Es gira amb el ganivet encara enlairat i, enfollit, comença a apunyalar al buit, convulsivament. La fredor metàl·lica, que fins ara dominava els seus ulls, es transforma en una mirada de pànic. Enmig de la foscor i davant seu, a la dreta, a l'esquerra també, al sostre, un nombre indefinit de mans s'enlairen al mateix temps i sent com si l'apunyalessin sense compassió. I mentre ell desvarieja completament aterrit, la lluna somriu i continua projectant la seva pròpia ombra homicida per tota la cambra. Una ombra que, fidel a la seva imatge, es reprodueix fins l'infinit i embogeix l'assassí.